Estem ja en el grup tercer de la segona divisió B, jornada 32. Huracán 1, Sant Andreu 0, Llagostera 3, Lleida 1, Mallorca B 0, Olimpia Iniciativa 1, Badalona 0, Atleti Balear 0, Manacor 0, Gandia 2, fenomenal, Gandia fenomenal. 2, Zaragoza B 4, Ontinyent 0, Denia 0, Andorra 1, Terol 1, Mestalla 1, L'Hospitalet 1, Orihuela 2 i el Maonès con 8 gols donen el punx als Reus per 2 a 0. L'Huracán València salta a la tercera plaça del grup tercer després de guanyar per la mínima el Sant Andreu. L'equip de Manises està sorprenent en la temporada del seu debut en la categoria i està a només 2 punts del segon. Amb els mateixos punts està l'Orihuela, ara quart després de l'empat a casa de l'Hospitalet. Un bon resultat, ja que els catalans també volen la seva plaça de promoció d'ascens. Per la part de darrere, victòria importantíssima del Gandia a casa del Manacor, mentre que el Mestalla i l'Ontinyent tornen a complicar-se la vida. El filial veu com l'empat al Terol en l'últim minut, mentre que els de la Vall d'Albaida perden amb contundència contra el Saragossa B. Anem a veure ja els resums d'aquests encontres en protagonisme valencià. En primer lloc, anem a fixar l'atenció en el partit entre l'Hospitalet i l'Orihuela. Empat a un, Hospitalet 1, Orihuela 1. A feixa llarga, empat entre els dos conjunts. Les primeres oportunitats han estat per a l'Orihuela. Pelusa, primera a la grada, i després Francis Durán. En les acaballes de la primera meitat, dos oportunitats per a Cirio de l'Hospitalet. El gol no arribaria fins al minut 3 de la segona meitat. Un penal sobre Ivan Espadas, que llança el mateix Ivan i fa el 0-1. Alba ha fet dos bones parades a remats d'Osado i Prats. Òscar Rico ha provat de lluny. I el gol de l'empat ha arribat en una acció de córner que ha rematat de cap Osado. A la fi, repartiment de punts. Anem a veure més partits, més resums, en este cas del Mallorca B Olímpic de Xàtiva. Victòria en Terres Balears de l'Olímpic. Primera ocasió, xut de Quintana, gran parada de Gerai. En el minut 30, centrada de Quintana, marca da Silva. L'únic gol del partit, el 0-1. La rematada que donava els 3 punts. Lliure directe d'Aridai, gran parada de Francis. En la segona part, en el minut 52, Company simula penal. Segona groga i al carrer. Així, lliure indirecte absurde per sessió al porter. Vegen? Toca el baló clarament a les mans i no aprofita per a marcar el 0-2 al Colea en eixe llançament. Una victòria valenciana, la de l'Olimpia Iniciativa, i dos més també de conjunts valencians. L'Huracán s'ha imposat per un gol a 0 al Sant Andreu, mentre que el Gandia, Carles, guanyava el Manacor 0-2. Tres punts molt importants. Si perdia avui ja estava afonat. Encara té Star, que fa d'Arsa, té 32 punts, però encara pot alabar-te a l'Andorra, que crec que és el que ve davant d'ell en la classificació. L'Huracán va aconseguir ahir una victòria molt valuosa davant el Sant Andreu. Els de Nico Estevez crearen gran quantitat d'ocasions abans que aplegara el primer gol, obra de David Fas, amb assistència de Mateos. Però a penes començar la segona meitat, este últim jugador, Mateos, va ser expulsat en voler la segona groga. La expulsió molt temprana i nos ha condicionat totalment el partit. Sabíamos que si ocurría algo de eso, teníamos que defender de otra manera, teníamos que cambiar el partido y bueno, por suerte y fortuna, los jugadores lo han interpretado muy bien y ha salido pues como nosotros queríamos, ¿no? A partir de ese momento, els locals augmentaren el ritme del partit, però van ser els últims minuts els més frenètics. El Sant Andreu tingué oportunitats d'empatar, però Paco es va encarregar d'evitar-ho i no tenien prou fluïdesa. No teníem aquesta velocitat amb la circulació i, per tant, quan arribàvem d'un costat a l'altre, sempre hi havia algun jugador de l'Huracán perquè no ho fèiem a la velocitat adequada. Ja en el temps afegit, Omar tingué molt prop el 2-0, però el baló anà directament a la fusta. Victòria a casa i tercera posició a la taula amb 54 punts. El Gandia se'n torna de Manacor amb 3 valuosos punts, 0-2, bon botí per a un equip decidit a mantenir la categoria sí o sí. Els de la Safor han començat i han acabat de la mateixa manera, marcant gol. Al minut 4, Filip Toledo obria la llanda. Així les coses, els de casa, també ofegadets en la part baixa de la taula, s'animaven a visitar la porteria de Burguera. Ells ja es veuen en tercera. Més ocasions locals a la represa, però unes vegades el porter i unes altres la falta de punteria impedien que el baló entrara. Han acabat amb 10 per l'expulsió de Llorenç. La cosa pintava bé per als d'Òscar Fernández i decidien buscar més dianes.
i el Gandia sentenciava en l'últim sospir del partit. Al 89, Belda, que havia entrat per Philip Toledo, firmava el segon, 0-2, ambient calentet i cap a casa amb 3 punts ben necessaris per continuar la lluita per la salvació. Bueno, gran gol, el que ha marcat el Gandia, el segon, el 0-2, en la recta final. I grandíssima temporada de l'Huracán, el conjunt. Tercer, 30, en 54 punts, i quart, l'Orihuela, també amb 54 punts. L'equip de Manises en el seu debut en la categoria. Anem amb el resum del partit que ha jugat el Mestalla a Terol. Tot i les nombroses baixes del Mestalla, s'han avançat els de Sergio Ventosa. Esta vesprada, a l'estadi Pinilla de Terol, era el minut 39. La jugada de Roberto per la banda dreta l'ha culminat ell mateix de tir creuat, que ha superat el porter local Salvador. I quan tot pareixia decidit, una altra volta encaixa gol en el 89. Souto ha resolt aquest embolic dins l'àrea per a empatar definitivament l'encontre a 1. I anem a veure declaracions, sentir declaracions. Després del partit de l'entrenador del Mestalla, suposa que no molt content per haver encaixat. No les tenim, no les tenim. No ens han arribat. No ens han arribat encara aquestes declaracions. Doncs anem a un altre resum. Anem al resum del Dénia Andorra. Derrota del Dénia per 0-1, derrota inesperada del conjunt alacantí davant Andorra, rival directe per la permanència. Els aragonesos s'han avançat al minut 23 amb gol de Morales, després d'una gran cavalcada del propi jugador. Mentrestant, abraços dels jugadors del rival del Dénia, l'Andorra, i ara mateix l'ocasió de l'Andorra. Han disposat de moltes ocasions el Dénia, de moltes ocasions per empatar el partit, sobretot en la segona part. A la treta de corners, remat de Rubén, però sobretot una de Dani, que ara veurem, que treu el porter després que ja cantava en gol, ahí està, cantava gol a graderia. I incomprensiblement el Dénia no ha marcat en un partit que li ha sobrat la primera part. Buah, esta sí que és clara, eh? Claretes, totes claretes. La trena, la triangulació dins l'àrea i no ha pogut superar. Hemos regalado la primera parte, no hemos fallado, sino que no hemos propuesto, ¿vale? Y después en la segunda, cuando quisimos, lo intentamos, tuvimos ocasiones, pero como no somos un equipo que le sobren minutos de los partidos, sino todo lo contrario, pues no fue suficiente. I la golejada de la jornada l'ha encaixat el conjunt de l'Ontinyent. Se desplaçava a Saragossa per a jugar davant el filial dels aragonesos, que també sembla que va recuperant-se al llarg d'esta recta final de la temporada. I a la fi, el marcador ho diu totes les clares. Saragossa B 4, Ontinyent 0. A l'Ontinyent se li han complicat les coses després de perdre contra el Saragossa B per 4-0. Una primera part igualada, però en poques ocasions, des de Roberto Granero. El primer gol dels locals ha arribat en el minut 21. Nascut de les botes de Marc Nierga. Ja en la segona meitat, els problemes per als nostres s'han multiplicat, perquè als 10 minuts l'àrbitre ha assenyalat penal del porter de l'Ontinyent, Alberto, sobre el davanter Carreño. Decisió que Granero no ha vist justa. El árbitro nos ha perjudicado, eso es lo que pensamos nosotros. Se ha inventado un penalti que claramente el portero ha desviado el balón con la mano. Carreño ha sigut l'encarregat de fer pujar el 2-0 al marcador. Punt d'inflexió del partit, ja que els d'Ontinyent han vist com s'escapaven les seues opcions de sumar algun punt. El tercer per al filial del Saragossa es produeix al minut 17. I de nou, obra de Carreño. Però no satisfet amb dos gols, ha anotat el tercer al seu compte personal, 10 minuts abans que acabara el partit. 4-0 final i, evidentment, sensacions molt diferents les dels entrenadors. Nuestro objetivo era ganar y la mejor forma para ganar los partidos es tratar de jugar como hemos jugado hoy. Yo creo que hoy hemos hecho mucho mérito para ganar el partido. Nosotros arriba estamos muy atascados, muy espesos. La gente está ofreciendo un rendimiento muy pobre para lo que es esta categoría.